A nivell internacional, Catalunya pot gaudir de tenir una de les denominacions d'origen més prestigioses del món, la denominació d'origen Priorat. És segurament la denominació d'origen més coneguda de totes les catalanes i, a més, doncs, en prestigi. Si bé Cava també és molt conegut i com us comentàvem és superventes, no és exclusivament catalana i en aquest cas Priorat, doncs sí. És quan algú de fora que desconeix bastant els vins de casa nostra demana per un vi català, doncs el més fàcil és que entengui i reconegui primer la denominació d'origen Priorat. El Priorat, o la denominació d'origen Priorat, està situada a la zona de Tarragona, a la província de Tarragona, en una àrea alta. Fixeu-vos que aquí, en general, us hem explicat sempre que la major part dels vins s'elaboren en zones baixes i pròximes a la costa, però en aquest cas estem parlant d'una zona amb una altitud important i amb no és un altiplà, o sigui, hi ha molt de relleu. Les vinyes estan generalment en costers. Costers vol dir una zona que fa pendent i en aquest cas, en funció de si aquesta pendent mira cap al sud o mira cap al nord, es poden aconseguir o acaba sortint un raïm diferent que pot produir un vi diferent. El Priorat, a més, una altra de les coses que, diguéssim, geològicament és important és el terreny. Està format per un terreny de pissarra, que és una mena de mineral que no reté l'aigua, per tant l'aigua s'escapoleix molt ràpidament i va cap a les profunditats amb molta velocitat, per tant una pluja no és beguda per al cep durant un parell de setmanes perquè la terra estigui encara humida a les capes una mica inferiors, sinó que realment ràpidament s'asseca i les arrels o són molt profundes o no poden extreure aquesta humitat, aquest aliment. Això implica que al Priorat les arrels són realment molt profundes i han de trencar aquesta pissarra. Això, però, només ho aconsegueixen les vinyes velles. Per sort, al Priorat hi ha encara molta vinya vella, tot i que també se n'està plantant, ja portem unes quantes desenes d'anys plantant de noves. Tot i que moltes vegades s'utilitzen empelts. Per tant, l'empelt el que fa és tallar la vinya a l'alçada d'uns centímetres de l'exterior, diguéssim, de la superfície, mantens les arrels i llavors poses un empelt que normalment és per quan es vol plantar una varietat nova. Quan la planta mor és que moren les arrels. Bé, el Priorat, una de les característiques més importants en els seus vins és aquest fet especial de vinya d'alçada, una mica heroica, perquè moltes vegades els costers són pronunciats, molt poc, un terreny pobre, com us comentava, que la planta necessita aprofitar molt bé l'aliment i una vinya vella. Això, diguéssim, econòmicament no és competitiu. Per tant, l'única observació que tenia el Priorat era competir en qualitat. I durant el segle XX això no era possible. Tot i que fa uns vins amb unes graduacions molt altes, i durant tota la història anterior del Priorat això l'havia permès vendre el raïm a granel d'altres denominacions d'origen, sobretot a França, que moltes vegades no tenen un raïm que fa prou grau alcohòlic i llavors barrejaven una mica de vi de Priorat, que a més era de molta qualitat.
quan el vi embotellat és el qui guanya presència, és el qui realment es paga, doncs el Priorat comença a perdre la seva raó de ser, el seu mercat natural, i fa que la comarca es despobli, la gent no pot viure de la vinya, la gent emigra i com que és una comarca que bàsicament es dedica a la vinya, però també una mica a l'olivera i a l'ametller, però sempre amb aquestes condicions molt poc competitives, doncs realment és una comarca que es despobla. Fins que, per sort, i aquí hi ha el gran gir dels vins catalans a l'actualitat, segurament el punt d'inflexió el va donar la denominació d'origen Priorat, doncs en allà van haver-hi 4 viticultors que, coneixent el terreny, coneixent les tendències internacionals que començaven a sortir, que es primava un vi amb molt de caràcter, amb molta potència, doncs van trobar que el Priorat podia donar tot això que es demanava, i a més el Priorat també té com un cert magnetisme, va ajudar també a que la gent, aquests viticultors, alguns hi anessin, altres que ja eren d'allà apostessin per aquestes tècniques i van començar a treballar de nou amb ganes de fer un vi, en aquest cas, de qualitat, no competint mai en preu, sinó competint en qualitat. La bona gestió d'aquest moment, d'aquesta estratègia, va fer que el mercat internacional ràpidament el reconegués, i ells van encara tenir un segon encert, que va ser el de no decidir remar cadascú per la seva banda, si bé es van separar i van acabar creant cellers separats quan inicialment vinificaven per conjunt, però el que van fer amb molt d'encert va ser decidir que el més important no era cada un dels cellers, cada un dels viticultors, l'ego es va deixar una mica de banda i van decidir donar suport al nom Priorat. I Priorat, gràcies a això, va aconseguir tenir una marca molt potent, gràcies també al Consell Regulador, que va posar unes bases molt clares en aquest sentit, i va aconseguir que la marca Priorat realment donés un estàndard mínim global excel·lent i que, a més, pogués ser impressionant, no? Doncs, gràcies a aquesta estratègia, els vins del Priorat van guanyar molt de prestigi, primer internacionalment i molt ràpidament a nivell de Catalunya, perquè al principi del 2000 el mercat català va començar a buscar vins de qualitat elaborats a casa nostra i va trobar-los al Priorat. Això va fer també que molts inversors decidissin apostar pel Priorat. Avui en dia tenim 100 cellers al Priorat, que és una de les denominacions d'origen més petites i amb menys quantitat de litres de vi que es fan a Catalunya. Però hi ha molt inversor perquè, diguéssim, amb pocs litres pots arribar a facturar bastant. El que passa és que el món del vi no és com el món de la construcció, llavors hi ha hagut un ajustament d'alguns d'aquests inversors, però en general sí que hi ha molt inversor tradicional del món del vi, altres cellers d'altres denominacions d'origen, que tenen uns canals comercials molt potents i que podien col·locar amb facilitat els seus propis vins elaborats al Priorat sense haver de començar de zero. Bé, les varietats típiques del Priorat són la garnatxa i la carinyena. Els vins típics del Priorat són vins negres, però sí que també tenim garnatxa blanca i macabeu per fer alguns vins blancs excel·lents. Tot i això, la gran majoria són garnatxes i carinyenes. Les carinyenes sobretot donen els vins de més llargada en el temps, de més criança. Avui en dia encara surten els vins relativament joves en el mercat. El mercat pot absorbir els vins de Priorat
de 15 a 20 anys perfectament, però financerament els cellers encara no estan preparats per aguantar i tenir, treure al mercat com a novetat un vi amb molts anys de guarda, no? Això és una inversió molt potent i de moment doncs, encara no hi hem arribat. Segurament aquesta serà una de les tendències. També destacar-vos, abans d'acabar, aquesta explicació una mica més llarga d'aquesta denominació d'origen tan i tan important per al present, pel passat i sobretot pel futur de les denominacions d'origen catalanes, doncs us vull posar el nom d'uns quants cellers que podrien ser molts més perquè realment hi ha molta qualitat al Priorat, però us els marcaré. I una cosa molt important seria que realment tinguéssim unes quantes icones, però molt consolidades, no? Com Champagne té unes quantes icones, doncs a nivell de Catalunya, a part d'alguns espumosos, o caves, o corpinats, o clàssics Penedès, podrien ser icones, també ho haurien de ser priorats, perquè, diguéssim, prestigir tot el que és la història de la viticultura catalana i el món del vi català i donés un exemple i un referent a seguir. Jo començaria per algú que bé, em té molta estima, que és el René Barbier i el seu Clos Mogador, però també Álvaro Palacios, també Mas Doix, Batllac, Clos Dominic, Capafons Ossó, amb qui jo he treballat durant una època, diguéssim, no internament, sinó en la distribució, Cims de Porreres, Clos Figueres, la confraria d'Escaladei, Mas Martinet, Terroir al límit, una de les tendències més trencadores i noves del Priorat, Solà Clàssic, en canvi, una família dels clàssics, i la vinícola del Priorat, la cooperativa que ha aguantat durant molt de temps i, a més, va saber molt ràpidament fer el pas al vi embotellat i a donar vida als seus pagesos i ingressos suficients com perquè decidissin continuar en una comarca que si s'estava despoblant, ara es torna a repoblar. Això és tot el més important que jo crec que us havia de comentar sobre la denominació d'origen qualificada Priorat.